Bueno, bon dia, benvinguts, benvingudes. Bueno, jo sóc l'Anna Jiménez, sóc l'editora del projecte i molt breument donar-vos les gràcies per estar aquí, donar les gràcies a tots i totes els que heu fet de mecenes, tant a persones individuals com a les institucions, Ajuntament de Vic, Ajuntament de Taradell, la U Vic, Universitat de Vic, UCC, perdó. I bé, això, moltes gràcies perquè aquests projectes són projectes que es fan de manera col·laborativa i sense el vostre suport, doncs no hagués estat possible, no? La col·lecció Edit és una col·lecció que pretén o vol donar sortida i donar oportunitats a autors, autores, il·lustradors i il·lustradores que comencen, que tenen un projecte, que donen una idea i que aquesta idea és bona i bueno, i que tenen una il·lustradora al costat que també és bona i que ho fan amb molta il·lusió i és això, no? La col·lecció vol donar oportunitats als autors i autores que comencen i que en aquest món tan complicat entre cometes i tan bonic de l'edició, doncs no és fàcil fer-se un lloc i fent-ho d'aquesta manera amb campanyes de micromecenatge aconseguim això, no? Donar veu a aquests projectes que troben el seu lloc i que surten publicats gràcies al suport de tothom. O sigui que dit això, us deixo amb aquest panell d'experts i passaré la paraula al Josep Aladibaños, que és el rector de la UBIC UCC. I a continuació hi haurà el Joaquim Borràs, subdirector general d'Arxius i Gestió Documental. I després l'Albert Aragay, que tindrà una mica de conversa amb l'autora i amb la il·lustradora. I ja està. I espero que us agradi. Els nens i nen... Ah, ja veig que estan allà pintant. Perfecte. Aquesta era la idea. Molt bé, doncs moltes gràcies. Gràcies. Bon dia a tothom i en primer lloc també reiterar els agraïments per ser avui aquest matí de dissabte amb aquesta presentació del llibre. Voldria dir que aquest llibre, l'autora m'ho permetrà, ho considero que també és meu amb una mil·lèsima part, perquè conec aquest llibre des de que va haver-hi la idea de portar-ho endavant i d'alguna forma he anat seguint durant tot aquest temps el procés de la seva gènesi fins que hem arribat avui a poder tenir-lo editat i que el podrem fruir sense cap dubte. Per també qüestions professionals, alguns llibres també he publicat i sé el que costa des d'una simple idea de m'agradaria fer això a tenir el llibre a les mans al llarg camí que hi ha. En aquest cas, després suposo que amb la conversa que tindran amb el Berregà i la Núria també podrà explicar algunes d'aquestes dificultats, per dir-ho així, no? Per tant, avui és sense cap dubte i ho ha de ser, li deia amb ella i a l'il·lustradora abans que comencés l'acte, de que ho gaudeixin i que com a mínim que no trobin res que els tregui aquest gaudi durant uns quants dies, almenys aquest cap de setmana, perquè la feina que hi ha al darrere a vegades és difícil d'imaginar per les persones que no tenen experiència amb aquest procés d'una fabricació, diguem-ne així, d'un llibre. Una vegada dit això, només unes paraules per comentar que és un llibre que té una gran originalitat, perquè explicar un arxiu, que és una cosa, en fi, amb unes característiques tècniques que sembla mentida, que es puguin explicar uns nens això, no? I que es pugui transmetre la importància que té pels que ens agrada la història i que moltes vegades hem d'anar precisament a arxius a buscar informació
per explicar a persones que ja no estan amb nosaltres. Som uns admiradors i uns enamorats dels arxius, i si em permet la Núria i els altres membres del nostre arxiu d'universitat que estan per aquí, uns grans, ens estimem molt les persones que treballen als arxius, perquè són els que permeten mantenir la memòria de les coses i que moltes generacions després això pugui arribar. El llibre que ho explica molt bé això, i agafa una sèrie d'exemples per explicar la canalla perquè els arxius són importants. Hi ha una frase que jo a vegades els deia als meus estudiants quan donava classe, per explicar-los o perquè atenessin al context històric de les coses, no? I els deia que encara que no us ho creieu, hi havia un món abans que vosaltres naixéssiu i el món continuarà quan vosaltres no hi estigueu. I això a la gent més jove a vegades els hi costa, perquè pensen que totes les coses han succeït amb el temps seu, amb el temps seu vital, no? Pels que ja hem fet i hem complert una edat i ja estem entrant a l'etapa incerso, que dic jo, tenim una visió diferent de les coses, no? I alguns dels que presents que m'acompanyen en aquesta edat ja poden entendre de lo que parlo. I un últim, la felicitació a l'autora i a l'editora i a l'editorial que ha tingut a bé editar aquest llibre. Gràcies per fer-ho. I deixeu-me fer també un especial agraïment a la il·lustradora, perquè jo aparec amb dos de les imatges i realment bastant més millorat que el present. Per tant, gràcies. Bon dia, rector de la Universitat de Vic, amigues Núria, Anna i Albert, i amigues que hem trobat avui en aquest acte. En primer lloc, només felicitar evidentment a les dues autores, i també en aquest cas jo conec a la Núria i volia remetre'm una mica al principi quan ens vam conèixer. Ella estava a la Universitat de Vic d'Arxivera i jo d'Arxiver també a la Universitat Pompeu Fabra, i d'aquí neix una relació professional i d'amistat de molts anys que, curiosament, també cal dir, i és una anècdota, que passa de la Plana fins al Quebec, de Catalunya al Quebec, quan vam coincidir perquè jo li vaig posar en contacte amb en Michel Roberts, el nostre mestre d'arxius, curiosament, aquí en tenim molts, de molt bons, però en aquest cas era un referent de la gestió documental, i la Núria hi va fer una estada a la Quebec, em sembla que va ser a la ciutat de Quebec. Te'n recordes bé, Molt bé, el títol del llibre jo crec que és molt significatiu, perquè si no ho sabeu va ser el lema de la Setmana Internacional d'Arxius, perquè clar, podeu dir, i això és un títol una mica estrany, no? L'arxiu és, però era el lema que es va escollir molt encertat l'any 2021, que és el Dia Internacional el 9 de juny de cada any que celebrem i fem moltes activitats. En aquest cas, cada vegada se'n fan més per menuts i fem visites comentades, jocs de pistes, també s'han fet algun escape room, també hem sigut una mica moderns i hem fet això, i aquest llibre vindrà a contribuir també a explicar, com deia el rector ara en aquest cas, també a la gent més jove què és i què poden trobar a un arxiu. En aquest cas jo diria que, amb permís també de la Plana de Vic, que sé que la Núria s'estima molt, i de tot, en aquest cas el protagonista és l'arxiu, no? És l'arxiu en majúscules, i una arxivera que es diu Angelina, que ja hem aclarit que era un homenatge a l'àvia de la Núria, que és l'àngel aquest que guarda, no? Que custodia, no? I una mica una arxivera i un arxiver tenim aquesta funció, entre d'altres, de custodiar la documentació. Res, jo només uns apunts que m'han agradat molt del llibre, que és aquesta història que sempre ens passa quan venen visites, que tothom vol veure els dipòsits, no? Aquests monstres d'armaris compactes, que sobretot la mainada quan veuen el volant volen obrir, volen tancar, es volen ficar dintre, no? I nosaltres, cuidado que això es trenca, perquè a vegades són bastant més febles. I és interessant perquè, clar, vull dir, la gent que no ha estat mai
nosaltres és normal, però qui no ha estat mai a un arxiu sempre es sobta d'aquesta capacitat que tenen, no? Aquest monstre que són els compactes o les planeres, etc. El llibre m'ha agradat molt de quina manera pedagògica i senzilla esmentes algunes tipologies documentals, els llibres d'actes, no? Per cert, també fa l'apunt històric, no? N'hi ha diversos, però explicat d'una forma molt entenedora. Per exemple, el primer rector, en Ricard Torrents, que va ser el fundador i el primer rector de la Universitat de Vic, i explica doncs el valor que tenen els documents perquè siguem conscients d'aquest patrimoni que tenim, que a vegades doncs costa una mica, i sobretot perquè, com deia també ara el rector, no? Vull dir, els documents d'avui són la història del demà, no? Dèiem que els arxius són el present del passat i el passat del futur. En aquest cas, jo diria que ens recorda, evidentment, que els arxius són records de vida i trajectòria de les persones, sobretot quan l'arxivera els explica, no? I amb un auca, no? Que aquella persona doncs havia estudiat a la universitat i que aquell és el testimoni d'aquella persona i de tota una generació que han passat pels arxius. En aquest cas, jo diria que també cal que tinguem en compte que aquí també s'exposa la importància dels arxius i dels documents com a testimoni, com deia, i també en aquella frase que deia en Raimon, també diuen que va ser en Salvador Espriu, que diuen que qui perd els orígens perd la identitat, no? I en aquest cas, doncs, en aquest llibre es demostra això, no? Vull dir, com enllacem aquest present amb el passat d'una forma molt pedagògica, amb moltes connotacions poètiques que m'han agradat molt, no? Com els nens quan ja estan a casa, no? Evoquen, diuen, aquesta nit, guiats per la llum intermitent del firmament, viatjaran a l'arxiu dels seus somnis. Doncs res més, jo us volia felicitar, enhorabona a la il·lustradora i a l'autora, i sobretot això, espero que tots trobem l'arxiu dels nostres somnis. Felicitats. Bon dia a tothom. Evidentment, vull començar donant l'enhorabona a l'autora i a l'il·lustradora per aquest bonic llibre, per conte, que em fa especial il·lusió d'haver participat. Per tant, també un agraïment per haver-me convidat a participar en forma d'epíleg. I em fa especial il·lusió perquè és un conte que em sembla que està escrit amb ànima i que porta el segell de la seva autora, que ens coneixem des de fa ja una bona colla d'anys, i l'he vist a les pàgines d'aquest llibre reflectit. Per tant, sempre és un goig participar en llibres que porten un ànima i un segell de l'autora, en aquest cas, de Núria Canyelles. Em fa especial il·lusió també perquè penso que té una vinculació territorial important amb la comarca i amb la ciutat de Vic. Jo m'hi sumo amb aquesta identificació territorial perquè ja fa també una bona colla d'anys que treballo a la Universitat de Vic, i això finalment té una vinculació amb la universitat, doncs que evidentment també m'hi sumo en aquesta identificació perquè m'hi sento francament interpel·lat. D'aquí doncs el goig d'haver pogut contribuir amb aquest epíleg en el vostre compte. No m'estendré molt, tinc instruccions de no fer-ho gaire. Deixaré més espai al diàleg que tindrem posteriorment amb elles, amb les autores. Però sí que voldria destacar el que per mi em sembla algun dels valors afegits que té aquest conte. Per mi, i s'ha dit per part d'algun dels companys de taula, és un repte aquest acostament dels arxius a la societat en general i a la mainada més concretament. No ens enganyem, la nostra professió no és ni de bon tros fàcil ni agradable a l'oïda de la gent quan nosaltres ens hi parlem, i ma mare fins i tot té complicat de saber d'explicar, i tu hijo qué hace, mi hijo es archivero, però no sé bien de què se trata esto. Ja fa anys que sóc arxiver i encara hi ha problemes per fer-nos entendre, Per tant, si ja costa als adults, doncs quin repte explicar això a la mainada,
ja ens podem posar les piles i aquest conte penso que contribuirà a fer-ho més fàcil. Finalment, clar, no és només explicar un arxiu, no és igual de fàcil explicar un arxiu històric, posem per cas, que un arxiu universitari. Encara és més dur pel públic en general, excepte l'especialista, doncs pels nens encara sembla d'entrada que ha de ser més complicat. Però amb aquest conte jo crec que tenim una eina que està cridada a ser important, a ser rellevant, perquè ens ajudi els arxivers universitaris i no universitaris a acostar el món dels arxius als més petits de la casa. Penso doncs que aquest llibre contribuirà una mica més a donar la paraula als arxius, no ja als arxivers, sinó els arxius tenen moltes coses a dir, moltes de les quals encara no han estat explicades per ningú, i gràcies a aquest conte penso que tindrem un element més per fer-ho possible. I finalment comentar com a director del Servei de Gestió Documental, Arxiu i Registre de l'UBIC, penso que ens resultarà pel nostre equip un estímul, realment un estímul molt valuós per donar-nos una empenta extra a l'hora d'obrir-nos al públic en general i a la mainada en concret. Per tant, aquest compromís ja d'entrada d'utilitzar el vostre compte per arribar als més petits, doncs hi serà, i farem tot el possible perquè comencin a obrir aquestes compactes, aquestes rodones que tant els agrada jugar amb elles. I no em vull estendre més. Jo proposo començar amb aquest diàleg amb vosaltres. Tinc unes quantes preguntes que penso que poden ser, m'interessa conèixer personalment, però que penso que poden ser de l'interès de tots vosaltres, dels que ens acompanyeu aquí. La motivació d'entrada, d'on neix aquesta idea de fer el conte? A mi m'ha semblat entreveure en els últims anys en què vam treballar junts aquí a l'UBIC que alguna cosa sortia ja, però no sé si era el moment en què realment començava aquest conte o això ve d'un altre moment anterior o posterior. Bé, moltes gràcies, abans que res. Estic supercontenta de que estigueu tots aquí, just fer uns agraïments a totes les persones que hi sou, als mecenes i al públic que heu pogut venir. Hi ha persones que sé que hi volien ser i que no han pogut i que ens ho han dit, i per tant doncs, també els portem al cor. I moltíssimes gràcies també a tots tres, Quim, Josep, Eladi, Albert. Gràcies per ser aquí, de veritat, de tot cor. Doncs bé, motivació, inici. La veritat és que els arxivers, quan posem dates, són molt concrets, però és que jo no us puc dir en quin moment apareix aquesta idea, perquè els qui em coneixeu ja sabeu que el meu cap tot el dia està ideant coses i va fent xup-xup tota l'estona. I per tant porto molts anys fent coses, molts anys pensant-hi, i podria dir que potser aquest amor a l'escriptura, el que sempre m'ha agradat ja de petita, de fet sempre he escrit els diaris personals, els diaris de viatge, correspondència amb els amics, totes aquestes cosetes, he fet àlbums, els àlbums de família, tot això ja ho porto a dintre, i m'imagino que una mica això i la suma de sobretot els anys que vaig estar a la universitat d'aquí Vic, que és la meva ciutat i que tothom sap que m'estimo amb bogeria, doncs va fer doncs, que anés aquest caldo de cultiu cultivant-se aquí dintre i que sortís aquesta idea. Sobretot pel fet també potser de ser mare de dos fills, d'en Jan i de la Xènia, tots dos, en què els havia d'explicar a la mama què es dedicava, i una mica el que comentaves tu, Albert, que els expliques que és una arxivera i et miren doncs, sense entendre't, no? I com els hi explico jo què estic fent aquí, no?
i a l'escola, les escoles també que fan aquelles sessions dels pares que anem a explicar la nostra professió, no? I tocava explicar l'arxiu, ostres, com expliques què està fent la mama, no? En tots aquests nens. I m'imagino que al final doncs, tota aquesta suma de coses van fer que sortís aquesta idea magnífica, que després ja, si de cas, ja en parlarem, però que si no hagués estat per ella, per l'Anna, això avui no seria cap realitat. Per tant, moltíssimes gràcies també per això. Val? En quin moment entra doncs en acció la il·lustradora? La il·lustradora entra en acció, va ser, crec, pel Dia Mundial o Internacional, no sé, de l'arxiu, en què ella em va proposar fer un dibuix per una cançó, precisament. I vaig dir, bueno, doncs ho fem. I arrel d'aquest dibuix va arribar la proposta. No? Em va dir, jo sempre havia volgut escriure un conte per explicar què és un arxiu, m'agradaria que ho fessis. A mi em va venir una mica gros, però vaig pensar que es quedaria a casa, saps? Va ser com, bueno, fem-ho entre tu i jo i això es quedarà aquí. I vaig dir, doncs per què no? Perquè jo en el fons tampoc havia dibuixat mai. És a dir, jo dibuixava per mi, a les agendes de les meves amigues, aquestes coses, però jo no havia, mai se m'havia passat pel cap il·lustrar res. I la cosa va anar creixent. Però aquest és el moment en què jo vaig entrar en acció. Va ser sí, així. De fet, amb l'Anna ens coneixem des del 97, 98, pot ser, que vam fer Humanitats, i ens vam conèixer a la universitat, que de la universitat n'han sortit, en surten amistats molt, molt maques i molt fructíferes, perquè, bueno, mira, aquí estem, no? 20 anys després, o 25, o sigui, ja comencem a ser grans. Vull dir que és un tresor, és un tresor, i a vegades teixeixes relacions amb les persones, hi ha connexions que hi ha moments de la vida que es desperten, no? I que hi saps qui són, hi ha aquest fil invisible, i de cop es desperta i en surt un projecte, no? I ostres, és un goig. I diu que no, deia que no dibuixava, però sí que dibuixa l'Anna, perquè l'Anna té un Instagram molt xulo, que jo vaig descobrir anys després, que va ser quan vaig veure que dibuixava tan bé, i ara vaig a fer spoiler, que es diu El racó de l'Anita, si la voleu buscar a l'Instagram, fa uns dibuixos super eixerits, super macos, que de fet en tenim uns quants aquí darrere, que hi ha tot un de nens que estan pintant ara mateix els dibuixos seus, i fa uns dibuixos molt bonics, molt eixerits, i quan vaig veure allò dic, Anna, com pot ser que dibuixis tan bé? Dic, ostres, dic, fem un tàndem aquí fantàstic, jo escric i tu dibuixes, i va sortir doncs aquesta col·laboració, no? Que superxula. No, és cert que dibuixo, però que dibuixo un personatge, i la cosa va començar per expressar emocions. O sigui, jo a través d'aquest personatge m'exposava una mica, però il·lustrar i dibuixar persones, és que no ho havia fet mai, i sempre havia sigut la meva creu, saps? És com, podia dibuixar des de molt petita, de fet he dibuixat, i copiar se'm donava molt bé, però dibuixar persones, és com, mai seràs capaç de dibuixar persones, i acabo publicant un conte de persones. Vull dir, bueno, és, la vida és curiosa, i no, la veritat és que no. De fet, sempre havia pensat que acabaria fent alguna cosa amb una editorial, però pensava més per la branca de correcció o escriure, mai per il·lustració. Però bueno, la vida té aquestes coses, i agraïda de l'oportunitat. És la meva primera experiència, espero que no sigui l'última, ara que ho he provat, i molt contenta de que m'ho hagis proposat. Realment, parlant de primeres experiències, aquí trobo que hi ha un cúmul de primeres experiències per part de vosaltres dues, fins i tot a mi mateix, a l'hora de fer un epíleg, i m'interessaria parlar una mica més d'aquestes primeres experiències, en el sentit de quin repte us ha suposat per vosaltres a tots els nivells enfrontar-vos des de zero a la construcció d'aquest conte. Sí, una mica a la línia que comentes, Albert, i també amb això que deies dels somnis. Jo sempre dic que tot és possible, no?
Tot és possible si tu creus, si ho vius per dintre. I justament el campus d'aquí de la Universitat de Vic hi ha unes torratxes molt xules que quan les van posar em vaig enamorar d'elles ràpidament. Jo sóc una apassionada i de seguida m'apassiono amb tothom i amb tot. Però una torratxa que deia, hi havia un haiku del Miquel Martí Pol que mirava sempre una lletra A i pensava que era l'A de l'arxiu, no? I l'A de moltes coses, no? L'A d'Angelina també, l'A d'Anna. I aquest haiku deia, acull els somnis com el que són, un acte de fe a la vida. I aquesta frase la porto sempre aquí i penso que és així, no? Que fer realitat els somnis és possible si els vius amb passió i els lluites, no? I clar, dius, ostres, estar aquí avui amb aquest conte i poder-lo tocar, doncs és fantàstic, no? És una passada. I per tant, som una mica verges en aquest sentit, no? Perquè no, el que deies, Albert, no havíem editat mai, per tant, el procés editorial jo és el primer cop que l'he viscut. He pres un pilot, per tant, aquí hi ha hagut un aprenentatge fantàstic. Jo m'encanta aprendre i a l'Anna també, perquè al final ens hem llançat totes dues aquest repte. I ha estat un repte d'aprenentatge constant que podem comentar-lo si voleu o fer alguna pinzellada de l'aventura, però en tot cas ja des del moment en decidir si això s'edita, s'autoedita o no s'autoedita, ja és un primer pas que s'ha de torejar i saltar. Quan dius, vale, no autoedito i vull editar, busco editorial, llavors busques editorials i trobes doncs, que no és tan senzill, i al final et trobes un àngel, que és l'edita.cat, que et diu, quin projecte més xulo, anem a fer aquesta campanya de mecenatge. I dius, ostres, pues fantàstic, no? I per tant, això són reptes xulos, que els pateixes, però que quan els has saltat i aconseguit, dius, ostres, que xulo, no? Haver passat per aquí també. Per tant, aprenentatge constant, total, i sí. I això, i la virginitat ja l'hem perdut, en tot cas, amb això. Sí. Bueno, jo, de fet, per mi també ha sigut una primera vegada capbussar-me en el món de l'arxiu. Mentiré si dic que no sé que existeix, perquè tinc una gran amiga que em parla i que és arxivera. Per tant, coneixia l'existència dels arxius i més o menys del que rondava per allà, però aquesta immersió que he fet amb materials, amb... A mi els volants és una de les coses que més m'ha cridat l'atenció, i sóc adulta, però m'agradaria viure-ho també. I ha sigut una manera de conèixer el funcionament, de conèixer què hi havia realment, que entenc que hi ha arxius especialitzats també, perquè jo sabia de coses, i em deia, no, això aquí no, això aquí... Però ha sigut un aprenentatge constant. Això dels volants, sortirà tothom d'aquí volent girar un volant, ja ho crec. De fet, el Jan va ser el promotor, el petit de la casa, el promotor de girar volants, que deia la mama, treballa en un lloc, diu que deu passar-se el dia girant volants, està supermotivat. Això dels volants li va agradar molt. Li agraden les rodes, els cotxes, i els volants dels compactes són molt xulos. Eh? Sí, sí. Entrem una mica més al detall d'aquest procés de construcció. Com construïu aquest guió i les il·lustracions? Quin és el procés? Doncs el procés, jo vaig començar a dibuixar personatges, va ser el primer. De fet, vam començar per la família, que és la que té menys protagonisme a la història, però hi és. Sempre hi ha una família al darrere de tot. I després d'haver fet els personatges, ella m'anava dient, m'agradaria que sortís doncs, una arxivera, m'agradaria que sortís un mestre. Així es va anar creant. Després vam crear tota la resta de nens. I el procés ha sigut una mica així com en paral·lel, no? O sigui, ella anava escrivint sobre el que volia explicar i a partir d'aquí vam anar creant les escenes. És a dir, vull parlar dels àlbums de fotos, de les caixes, de, no sé, de la part audiovisual, no? I llavors a partir d'aquí jo creava una escena. A mi m'interessava que hi hagués moviment, ella posava com la part més pedagògica o més sèria,
i jo jugava amb els nens, però que se'n fiquessin a dintre dels armaris, que visquessin a dintre de les caixes, bueno, una mica la part que jo imposava aquí, no? També una mica per fer-ho una mica més amè, una mica més enfocat als nens, que al final és així i aquesta part els nens la tenen. Però ha sigut així una mica en paral·lel, fer créixer el text i fer créixer les escenes a mesura que anàvem acotant també. No? Sí, ha estat un procés de gestació llarguet. Sí. I per la part del text també, i m'agradaria també especialment fer èmfasi a l'ajuda de tres persones importants també, perquè jo he dit, escric molt, no? Escric molt, però a contes la veritat és que no n'havia escrit mai cap i escric altres coses, no? I per la part pedagògica doncs, hi havia coses que anava potser una mica més perduda, de dir, ostres, que tingui didàctica el com, no? El com ho expliquem, tot això. I llavors, doncs, bueno, clar, jo coneixia molta gent i vaig pensar, doncs, per què no consultes i t'assessores una mica perquè no et surti una cosa que sigui un nyap, no? I llavors, doncs, bueno, com que també coneixia gent de l'universitat, doncs, bueno, en aquest cas sabia que hi havia tot un seguit de professores, en aquest cas de la Facultat d'Educació de l'actual FETEP, que estaven posades en aquest món de la didàctica, i vaig doncs, demanar assessorament amb elles. I aquí doncs, aprofito avui per agrair-los en públic, perquè hi tinc la Maica Bernal aquí amagada, i també hi ha la Carme Rubio, que avui no ha pogut estar perquè tenia un altre acte, però hi està d'acord també, que tant una com l'altra em van assessorar en el que és el context, el guió, el missatge, els personatges, no? Hi van haver doncs, retocs de coses doncs, per contemplar la diversitat, no? La diversitat de l'alumnat, per exemple, o la distribució dels objectes de l'aula, és a dir, elles són persones que ja han estat treballant molt temps i per tant doncs, són expertes en això, i era bo doncs, poder escoltar-les per acabar de perfilar una mica tot el que és el contingut, no? I alhora per la part també de correcció, que a banda que hem tingut la correcció de l'equip de l'edita.cat, que treballen superbé, però a banda abans no entrés a dintre d'aquesta correcció, doncs també va aparèixer la meva gran assessora i amiga també, la Marta Vilardaga, que avui tampoc pot ser aquí, però que també hi està d'acord, que ella doncs em va fer correccions també a nivell més de text, i que justament la Marta havia estudiat amb nosaltres a Humanitats, per tant allò que deia de les connexions de la carrera, hi ha d'Humanitats un munt de persones amb qui hem connectat, hem arrelat i han sortit projectes comuns, no? Per tant, aquesta part de la construcció del text és complexa, és complicada, i va molt bé sempre escoltar, diguem, no voler fer-ho sol, no? Assessorar-te, escoltar, retocar coses, i llavors amb l'Anna ens hem anat enviant, bueno, un pilot de correus, missatges, fotos, perquè veigués ella com era un dipòsit per dintre. Li vaig enviar un dia una foto, me'n recordo, d'una foto que havia pres de quan havien vingut els nens a veure on treballava la mama, doncs els armaris compactes amb les capses d'arxiu a dintre, i per tant doncs ella ha anat aprenent i creant també a partir de totes aquestes fotografies que ens hem anat intercanviant, i per tant això ha estat una mica doncs el com ho hem anat fent, no? Sí. Molt bé, doncs per acabar voldria reprendre aquella qüestió que deixava apuntada a la meva intervenció en relació amb el valor pedagògic que respira aquest conte. Jo he dit una mica la meva visió, crec que seria interessant conèixer quina és la vostra visió en aquest sentit. Sí, bueno, aquí potser destacaria una mica aquest triangle que hi ha entre les escoles i les universitats, que són el món educatiu, per dir-ho d'alguna forma, i la importància de les famílies també, de les llars, per a una altra banda, aquest triangle de món educatiu, món família i mon arxiu, no? I aquesta connexió entre elles. En el conte hi surten diversos personatges, al final hi ha l'arxivera que fa aquest paper més
de cuidar, de nodrir, d'alimentar la documentació, de preservar-la, no? Aquesta part més de cuidar els documents per ells mateixos, i per l'altra la d'ensenyar-ho, la de visibilitzar-ho, la de fer-ne difusió, la d'obrir les portes, no? I explicar el que hi tenim aquí. I per tant hi ha aquesta doble vessant, aquests dos conceptes que parlem sempre als arxivers de preservar i difondre, no? Una mica això és la clau del paper de l'arxivera en aquest cas, no? Llavors hi ha la part de les famílies. Les famílies tenim doncs el paper d'educar els nostres fills i per tant acompanyar-los i fer-los créixer, i llavors ells pensaran el que pensaran, no? En tot cas els intentem transmetre nosaltres el que pensem nosaltres, intentant educar-los en aquest sentit, no? I per tant doncs hi ha aquest acompanyament a nivell educatiu de les famílies molt important. Per això apareixen les famílies quan diuen adéu als nens al principi, que se'n van d'excursió a visitar un arxiu, i apareix la família després quan estan asseguts el divendres, que és el dia que toca menjar pizza, comentant doncs com ha anat l'escola i què han fet, no? I aquesta estona de conversa, diguem que també doncs hi ha a casa, no? I després també apareix doncs la part del mestre i del professor, no? Molt important, els mestres i els professors, que són els que fan, bueno, de coach, no? Una mica, ara que està tan de moda aquesta paraula, la de fer aquest acompanyament i de fer-los veure realment què és el que voldran fer a la vida, no? Com liderar una mica el seu jo, el seu do, el que tenen cadascú, no? I per tant descobrir un arxiu els pot doncs donar aquesta mirada, no? I el mestre, en aquest cas el Bernat, que és un nano molt eixerit, doncs surt aquí en el conte i assumeix una mica el doble paper, no? El paper de mestre que acompanya, i alhora també el paper d'ell, que sapigueu que jo també he estat aprenent com vosaltres de petit d'alumne, i per tant jo també he vingut a la universitat, també he estudiat, i de fet troba una sorpresa dintre l'arxiu on hi surt ell, no? I ostres, hi ha aquí el meu expedient acadèmic i tot, no? La meva foto de quan vaig estudiar aquí per ser mestre, no? I per tant doncs també fa aquest doble paper d'acompanyant i alhora doncs d'alumne de quan ho va ser-ho, no? I mostra doncs alguna documentació que li pertany. Per tant, doncs, bueno, seria una mica aquest triangle, aquests tres papers, no? Que comentava de l'arxivera, de les famílies i dels mestres i dels professors, no? Que al final, en definitiva, és aquest acompanyar, no? I els documents són els que ens ensenyen doncs el passat, doncs saber d'on venim, no? I per tant, aquí apareixen molts tipus documentals, hi ha papers, hi ha coses de so, hi ha els VHS, que els nens no saben què és un VHS, els hi sona xino, hi ha el llibre d'actes, hi ha les fotografies, hi ha diferents tipus de suport que són habituals trobar en aquest cas en un arxiu universitari, que era el que potser doncs havia viscut més i que per tant doncs em semblava que era bonic que sortís representat, no? I el missatge aquest de... És molt important que guardem el que volem recordar, no? Seleccionar ben bé el què, però ara és el moment de preservar, ara és el moment de cuidar el que tenim. No demà, fem-ho ara, no? Perquè el que conservem a partir d'ara doncs serà la nostra memòria, no? I la importància de recordar doncs és clau en aquest sentit, no? Just, no sé, o sigui, m'agradaria fer just una petita frase per cloure potser aquesta part, abans no passem a lo següent. Faig la competència al rector de la UBIC, que sempre cita frases a les seves xerrades, i de fet no, això no, potser no toca i no és protocolari, però m'encanten les frases que diu i sempre me les apunto, perquè jo també soc molt de frases i m'agrada molt. I avui justament amb això que deia de la importància de cuidar i de fer créixer, i aquesta setmana que va ser el dia de les dones escriptores, volia fer un petit esment especial, i li trobava el vincle, a una gran escriptora de la comarca d'Osona, que és la Maria Dolors Orriols.
que és vigatana il·lustre i que a més el seu fons documental està superben preservat i custodiat i a la Universitat de Vic, per tant dic que és un bon dia per tenir-la present. Hi ha una frase d'un llibre seu, del Riu i els inconscients, que és molt maca, que diu i que m'agrada molt i que és una mica el missatge que aquest conte pretén ser, no? Que pretén ser una llavor a plantar i a sembrar a les famílies, als professors, a les escoles, als avis, per cuidar aquesta memòria, no? I per cuidar aquests records, no? I diu així la frase, diu, si en algun moment regant el teu jardí faig brotar una flor, la meva joia serà immensa. I una mica doncs, aquesta seria la cosa, no m'agafo les seves paraules per dir que si en algun moment aquest llibre, aquest conte, aquesta llavor té aquest créixer i aquest sentit i algú doncs, li desperta aquesta curiositat pels arxius, doncs ja ens donem per contentes moltíssim. Per tant, seria això. Sí, merci. Molt bé, eh? Això ha estat un acte molt protocolari, com t'agrada a tu, però també es pot sortir del protocol i ho has fet molt bé, ho heu fet molt bé, gràcies. Ara tenim el plaer de tenir aquí la coral Xicalla, que he vist la samarreta però amb tants noms, la coral Xicalla que ens interpretarà la cançó del conte. Deixeu-me ensenyar-vos que teniu aquí al final del conte. Al final del conte teniu la cançó, la lletra de la cançó, amb tots els personatges, inclòs el rector, i aquest codi QR, escanejant aquest codi QR, podeu accedir a la pàgina web del grup musical que ha composat i ha escrit la cançó i escoltar-la. Gràcies. Vinga. I gràcies a tots els nens i nenes que veniu a cantar. Thank you.
Molt bé, aquests nens i nenes. Bueno, per acabar, si algú té una pregunta, un comentari, o si algun dels nens i nenes de la coral voleu explicar què us ha semblat la cançó, què us ha semblat conèixer que és un arxiu, potser no ho sabíeu. No sé, si algú li ve de gust dir alguna cosa... No us animeu? I si no, doncs donem l'acte per tancat. A qui no hagi recollit el seu llibre de mecenes, el podeu recollir allà a la taula, es pot comprar també, està a la venda. I moltes gràcies a tots, a totes, ha sigut un plaer i esperem que el llibre arribi lluny i arribi a molts nens, nenes, arxivers i arxiveres i que coneguin tothom què és un arxiu i per què hem de ser tan adreçats.